Hola, ¿qué tal? Bon dia. Estem en Los Ángeles. Yes! Estem así, en Los Ángeles, en Hollywood Boulevard, en el Paseo de la Fama, justo en front, wow, del Dolby Theatre. ¡Yeah! Wow, estem en la placeta que hi ha al costat del Dolby Theatre. És molt guai, és molt guai. Pues eso, és molt guai. I així estem en l'interior del Dolby Theatre. Ara a veure si podem veure'l un poquet més per dins. So that's an actual Oscar. That one belongs to the Dolby Company. You guys can grab a picture with it. I això era el Dolby Theatre per dins. No se podien gravar vídeos, però... bueno. I així estem en el Teatro Chino, on estrenen les pel·lis de Disney, bàsicament. I estem en la mateixa avinguda. Hem entrat, hem eixit, estem així just. Moltes gràcies per este Oscar, la veritat és que és tot un honor ser el héroe del año. Perquè hi ha pocs héroes avui dia, pocs herois, i ser l'heroi de l'any és un gran plaer per a mi. Moltes gràcies. Corten! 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 Coincidències que té la vida. Avui, 16 d'agost, és l'aniversari de la mort d'Elvis Presley. I nosaltres ens ho hem trobat un miracle. Va morir en quin any? Fa 42 anys. Fa 42 anys que va morir Elvis. I estem així en el que seria el principi del passeig de la fama. Hem vist ja un munt d'estrelles, però el principi està...
i des de l'observatori, que és on estem ara, se tenen aquestes vistes de la ciutat. I el fet d'estar situat així en la muntanyeta fa que, de la mateixa manera que tenim les supervistes de la ciutat i, bueno, de l'observatori, que està així, també tenim una supervista d'aquell cartell d'allà. Vamos allá, mira. Así tenim el sismógrafo. No. El sismógrafo que está midiendo los terremotos y anem a crear un terremoto, ¿vale? ¿Preparado? ¿Listo? Ya está. Terremoto creado. ¿Ya está? No.